Estàs en contra del consumisme, el capitalisme i el feixisme i a favor del bé social per sobre de l'econòmic, la sostenibilitat, la igualtat i el cooperativisme on es treballa prenent les decisions amb els, a més, es mouen amb l'objectiu de deixar el món millor del que l'hem trobat. Impulsat per la FESGRA i per algunes cooperatives amb la col·laboració de l'Institut i de BOTB, entre d'altres. L'objectiu del projecte és que a través de la seva pròpia implicació els joves coneguin què és l'economia social i solidària. Durant la presentació dels vídeos que han creat, ha quedat clar que han entès perfectament el concepte. Ja que quan vam començar el curs, nosaltres no teníem ni idea, o sigui, no sabíem de què tractava, i quan hem acabat doncs hem vist un canvi, ja que ara sí que seria capaç doncs de poder explicar el que és i en què consisteix. I bàsicament és això, que el que busca és el bé comú, no com l'economia tradicional, que només busca com més un benefici econòmic i particular, diguem-ho així. L'economia social i solidària doncs és més un treball cooperatiu que busca doncs ajudar a totes les persones de manera igualitària i que tothom estigui en una situació igual, etc. Però a banda d'aquesta aproximació teòrica a aquest model d'economia, el projecte també busca que els alumnes coneguin noves formes de comunicar-se i llenguatges que resultin atractius per a aquest nínxol de població jove i a les portes de la vida adulta. Va estar difícil al principi perquè havíem de conèixer moltes coses fins a arribar aquí, perquè clarament no podíem sortir al carrer, gravar quatre coses i plasmar un vídeo per promocionar una cosa com és la fira. No era un vídeo extra, sinó que havíem de fer un vídeo professional mínimament. Llavors doncs vam tenir que passar per un procés creatiu, plasmar les nostres idees i veure com fèiem per arribar fins a aquest producte final. Que al principi semblava com... No era com útil fer un procés tan llarg per fer un vídeo al final d'un minut, però ara que tenim el vídeo fet i mirem cap enrere i veiem tot el procés que hem fet, doncs val la pena i té sentit tot el temps que hem trigat per arribar a fer el vídeo. I és una manera més útil per promoure la fira i que la gent de la nostra edat, la nostra generació, tingui com una visió més fàcil, no? De una publicitat més fàcil per anar a la fira i motivar-vos perquè participin. Al llarg de tot el curs, els alumnes han format part del procés col·lectiu de construir una visió compartida del contingut. Han estat protagonistes dels debats i la reflexió conceptual. Finalment han assolit la presa de consciència sobre l'emprenedoria col·lectiva. Ha estat una bona experiència, jo crec, perquè és una manera diferent de treballar i ens han fet doncs un acompanyament durant tot el curs que ha estat molt interessant, ja que no només hem après sobre l'economia social i solidària, sinó que també hem après a fer un vídeo, a treballar de manera conjunta. I el fet d'haver de fer un vídeo que promocionés la fira ha estat molt interessant, ja que més enllà de conèixer el que era l'economia social i solidària, hem après doncs formes d'editar, com fer un vídeo dinàmic, com simplement pues els processos per arribar a aquest projecte final. El resultat del projecte es podrà veure durant la celebració de la Fira de l'Economia Social i Solidària, que es farà a Granollers la tardor d'aquest any.